Som a la Deo Alella i l'emblema de la Deo Alella és la pansa blanca. Alella, la Deo Alella va ser, en una època, és una de les deus més petites, i això té un encant extraordinari, no? És de les més petitetes i per tant de les més grans. La pansa blanca és un dels emblemes del vi de Catalunya. És el raïm que pot anar pel món amb la cara ben alta, és la nostra vedet. Hi ha raïms que no són la vedet, que són el lector secundari, i també podem fer coses precioses amb els lectors secundaris. Però la pansa blanca és la vedet. És un raïm aromàtic, extraordinari, amb potencial de guarda, i l'hem de reivindicar. Perquè el tas és cultura, la gastronomia és cultura, el vi és cultura, i totes les actuacions musicals que acompanyen aquests dies, tota la celebració de la festa major petita i que podem trobar també aquí en Tastiana, evidentment, són cultura. Tots els restaurants del poble són avui aquí al Tas, un èxit que ja vam assolir l'any passat, un agraïment a tots els restaurants que hi participen, alguns des del primer dia, fa 16 anys ja com a impulsors. Per tant, moltes gràcies, com sempre, als restauradors per ser-hi. Estrenem un canvi de model, seguint l'estela de la resta de municipis de la DO en el marc del Consorci de Promoció Enoturística del Territori DO Alella, eliminant els tiquets per simplificar el procés als restauradors i per reduir cues, garantint el mateix preu per tiquet de l'any passat, però facilitant també que, per exemple, si un celler vol portar un vi més bo i posar-lo, també ho pugui fer.